Hola a tots i totes! Aquesta darrera edició del B2A, From Business to Audience, d'aquest 2021, al nostre canal d'Europa Creativa Mèdia Catalunya, el dediquem a la cineasta Carla Simón. Carla Simón es va graduar en Comunicació Audiovisual per la Universitat Autònoma de Barcelona i entre les nombroses iniciatives de formació on ha participat, voldríem destacar, entre d'altres, el Master of Arts a la London Film School, la beca de postgrau de l'obra social La Caixa, el programa Ecran Plus a Polònia, a l'Script Station de la Berlinale o el taller de Sources 2. Repassem alguns dels seus treballs. Lipstick, curtmetratge del 2013. Les pequeñas cosas, curtmetratge del 2015. Llacunes, curtmetratge del 2016. Estiu 1993, el seu primer llargmetratge del 2017 amb suport mèdia al desenvolupament per Inicia Films, que va ser candidat a representar Espanya als Oscars. Después también, curtmetratge del 2019. I, per fi, Alcarràs, el seu darrer llarg del 2021, amb suport mèdia al desenvolupament per Avalon Produccions i rodatge endarrerit a causa del Covid-19, que ara mateix està en postproducció. Però ara és hora de recordar imatges d'estiu 1993. Veiem-les. I tu per què no estàs plorant? Ai, és la nena de la germana de l'Esteve? Sí. Pobreta. Ara és la meva germana. Saps per què m'han regalat tants? Per què? Doncs perquè m'estimen molt a mi. Però tu no me'ls pots tocar. M'ho promet? Sí, te lo prometo. És que si no m'expliques què et passa no et puc ajudar. Se m'ha torçat aquest cabell. A veure. Així millor? Frida, sisplau. Nenes, porteu-me un enciam. Un enciam? Malla l'or. Estava molt trista perquè volia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això? Mami, vols jugar més? Tinc tant que no sé dir-te que no, carinyo. Allò que tu estàs aquí i jo soc el cuiner i te quedes quieta. Això no és un enciam. Aprofitant el seu pas per les diferents activitats dins del Festival de Cinema Independent L'Alternativa, vam aprofitar per parlar amb Carla Simón. El programa Mèdia dona suport a la fase de desenvolupament. Com ha estat per tu com a cineasta aquest procés en convivència amb les teves productores, Inicia Films i Avalon, respectivament? Clar, o sigui, per mi les ajudes de desenvolupament és com una mena d'empenta molt gran quan comences a elaborar el projecte i encara no és res i fa por perquè no saps si allò pot funcionar o no. Llavors, clar, són uns diners que com a director i guionista et donen temps per escriure, que és el més important que necessites quan estàs començant un projecte, no? I després jo crec que de cares al propi projecte i als productors és un segell per mi essencial perquè després tingui un recorregut de finançament que funcioni bé, no? O sigui, jo que hem tingut mèdia en les dues pel·lis que hem fet, sento que és la primera pedra, la primera persona, o sigui, els primers que donen confiança al projecte i a partir d'aquí sempre ens ha anat tot rotllat. Llavors, per mi mèdia és molt important. Per Mèdia, el desenvolupament d'audiències i l'educació en la imatge són importants. Com ha estat el teu pas com a tutora cineasta en el projecte Cinema en Curs?
Clar, per mi, precisament, parlant de sales, parlant de donar valor al cinema com a art, la solució sempre està en l'educació, no? O sigui, com a entendre que el cinema és una manera d'educar també la sensibilitat de la gent, que més enllà de qualsevol cosa relacionada amb el cinema és una cosa que necessitem avui en dia, no? Llavors, Cinema en Curs per mi és un projecte que ojalà es pogués fer a totes les escoles del món, no? Perquè més enllà d'educar en el cinema, educar la sensibilitat dels nens, no? I a més, és una manera per ells de descobrir un cinema que segurament no descobririen d'una altra manera i que, a més, estan absolutament oberts a descobrir-lo, no? Que això és el més bonic. Molts laboratoris i iniciatives de formació a Europa tenen suport de mèdia. Quina rellevància han tingut en la teva participació amb Estiu 1993 i Alcarràs? Sí, potser no tots, però quasi tots els laboratoris d'escriptura on he estat, Mèdia participa. Clar, són coses de desenvolupament en general, no? I per mi aquests laboratoris és un lloc com íntim i segur, no? On comentar i compartir el material que estàs escrivint, no? I en el meu cas, que treballo un material tan personal, m'ha anat molt bé aquest espai per poder contrastar una mica si allò que estic escrivint és interessant o no, si té forma d'història o només m'interessa a mi perquè és personal, no? I a part són llocs on he après molt, perquè no només he desenvolupat els meus projectes, sinó que he llegit molts d'altres projectes i he hagut de donar feedback, no? I també a partir del material d'altres i de pensar en què es pot millorar en altres projectes, també acabes com creixent i aprenent, no? Quina tècnica utilitzes per dirigir els teus actors i actrius? Per mi, amb el tema dels actors, el que més em funciona és fer una preparació prèvia molt llarga, on el que fem bàsicament és passar temps junts i crear les relacions que tenen aquesta gent a la pel·lícula, no? O sigui, com la relació de pare i fill, crear situacions, improvisar moments, perquè passin aquells conflictes que són molt semblants als que passaran a la pel·lícula. I a poc acabem, com que jo escric sobre família, doncs creant una família, d'alguna manera, que les seves relacions són exactament les que després es desenvolupen a la pel·li. I amb aquesta base ja sí que assagem la pel·lícula i rodem, però per mi la part on estic i dedico més energia i més temps és amb una cosa que no es veu a la pel·li, que no veu ningú, que és tot aquest treball previ per anar creant aquestes relacions. Els festivals han estat importants per a tu com a cineasta per assolir l'èxit d'Estiu 1993? Sí. No, a veure, clar, els festivals són... En aquest tipus de cinema és la gran plataforma de llançament de les pel·lícules i és una manera de posar les pel·lícules al mapa, tant a nivell comercial, de públic i tal, com a nivell cinèfil, no? I jo crec que Estiu mai hagués tingut el ressò ni el recorregut que va tenir si no hagués estat gràcies als festivals, perquè no teníem molts diners per fer una campanya publicitària molt gran, no? I per extensió, els premis. Va suposar el Goya per Estiu 1993 un punt i a part en la teva carrera? 3 premis de 8 nominacions? Aviam, jo crec que els premis ajuden moltíssim també a la promoció de la pel·li, no? O sigui, com els Goya en concret, la pel·lícula en aquell moment encara estava aguantant els cinemes així com per art de màgia, no? I de sobte hi va més gent a veure-la, no? I jo crec que són importants. O sigui, són importants també per posar el cineasta al mapa en general, que per mi sí que va ser tot el que va passar amb Estiu em va canviar molt la vida professional. La candidatura per Espanya per anar als Oscars va esdevenir un pressing potser massa excessiu de cara a preparar Alcarràs? Per mi, això dels Oscars era una cosa surrealista, bàsicament. Vull dir que jo mai he tingut l'ambició de guanyar un Òscar. No és un lloc on pensi estic apuntant allà, no? No. Llavors va passar i quan no vam quedar dintre de la shortlist de les pel·lis per llengua estrangera,
recordo sentir, en part, una mica d'allò, o sigui, de sentir-me alleugerada, no? Bueno, doncs, hauria estat molt guai, però ara puc concentrar-me en el següent, que crec que és el que em va costar molt aconseguir després de tota la bogeria d'estiu, no? I començar a escriure el següent projecte. A Cannes del 2019 vam poder compartir amb tu i amb la Rebecca O'Brien, la productora de Ken Loach, el Women on the Move, de Mèdia. Què opines de la situació pel que fa a l'equilibri de gènere i a la igualtat en l'àmbit de la direcció? Sí, jo crec que estem en un moment optimista en el sentit de que com a mínim s'ha desbloquejat aquesta cosa de que no hi havia dones fent cinema o dirigint cinema. I crec que el fet d'haver sortit com tota aquesta generació de la meva edat, que som moltes, que ens coneixem, que ens ajudem, que estem en l'àmbit de l'educació, que això també és molt important, doncs de sobte aquesta falta de referents femenins ja no existeix, ja hi és, no? Llavors, jo estic optimista en aquest sentit de que cada vegada hi haurà més dones fent cinema. Ara, crec que encara falta un llarg recorregut perquè és això, que totes hem fet una o dues pel·lícules i hem de tenir carreres consolidades, no? I què ens pots dir sobre el català com a idioma de rodatge? Bueno, jo rodo en català perquè les històries que he escrit fins ara té sentit que passin en català. I és més, vull dir que vam de rodar una pel·lícula a Lleida en el dialecte específic d'allà, que ens està passant que hi ha gent d'aquí que no ho entén. Vull dir, és super específic. Però per mi és trobar la manera d'explicar les històries amb l'idioma que és més natural, no? Es consumeix més audiovisual que mai. Pregunta obligada. Digue'ns, plataformes o sales de cinema? Jo crec que hi ha aquesta cosa ara de si desapareixeran o no desapareixeran les sales de cinema. Aquí jo també sóc optimista, crec que no desapareixeran, però crec que estem en un moment molt negre, perquè no se li dona el valor que se li hauria de donar, no? I per mi és que no és el mateix entrar en una sala, veure una pel·lícula, apagar el mòbil, estar a les fosques, estar amb més gent, compartir aquesta experiència i sortir i comentar. O sigui, per mi hi ha un respecte cap a allò que es veu quan es va al cine que té a veure amb el fet que el que vas a veure és art, és una obra d'art, no? I en canvi hi ha alguna cosa en veure les coses des de casa mentre estàs fent 10.000 coses i tal que està molt lluny d'això, no? Llavors jo crec que el temple del cinema són les sales, no? Mèdia fa anys enguany. Ens voldries felicitar el 30è aniversari del programa Mèdia? Doncs moltes felicitats a Mèdia per aquest 30 aniversari i que n'hi hagi molts més anys. Gràcies, Carla. En nom d'Europa Creativa Desk Mèdia Catalunya, volem agrair a tot l'equip del Festival Alternativa que ens hagi facilitat aquesta trobada amb Carla Simón i, si us plau, seguiu-nos si voleu saber més del programa Mèdia.